president Artur Mas, molt honorable president Jordi Pujol, honorables consellers i exconsellers, rectora magnífica, senyors i senyors i senyores. Bé, a molts llocs del món, la política i l'esfera acadèmica no es donen mai l'esquena, al contrari, no? Estableixen una estreta relació. Jo crec que això podríem creure que és afortunat, diguéssim, no? Que no hi hagi aquesta dicotomia, no? A més, en algunes tradicions polítiques, especialment l'anglosaxona, hi ha acadèmics que travessen la frontera per passar a l'arena política. Els puc citar algun cas ben significatiu, com ara és el de l'economista John Kenneth Galbraith, que va ser ambaixador dels Estats Units a l'Índia, però que alhora era un dels principals assessors del president Kennedy, o Ralph Dahrendorf, que va ser director de la London School of Economics i al mateix temps va ser diputat al Bundestag i membre de la Cambra dels Lords, però al mateix temps membre de la Comissió de les Comunitats Europees, o per exemple Michael Ignatieff, no? Professor a Harvard i en altres universitats i que és el líder del Partit Liberal canadenc, o bé Ben Bernanke, no? Actual president de la Reserva Federal dels Estats Units i que va ser president també del Departament d'Economia de Princeton. No? Però per no anar tan lluny, l'actual conseller d'Economia, el doctor Andreu Mas-Colell, és un prestigiós acadèmic reconegut mundialment i que ha estat fundador de la Barcelona Graduate School of Economics, però que s'ha compromès sempre políticament. O bé el doctor Boi Ruiz, que ha estat professor consultor d'aquesta casa, precisament. No? La política i l'acadèmia, per tant, no es poden donar l'esquena. Al contrari, cal fugir de les essències abstractes en el terreny, perquè en el terreny polític són certament molt perilloses, però des de l'acadèmia també cal tenir un esperit pràctic i col·laborador amb la política, perquè és precisament des d'aquest àmbit, perquè, per bé que no exclusivament, que es determina l'organització social. És aquest l'esperit que ens va moure a organitzar aquest seminari. És aquest l'esperit, a més també, que inspira l'economia política clàssica, que a més d'interpretar les lleis que regeixen la producció, el creixement o les relacions econòmiques, també és la font de diversos models socials. No? I, per tant, la necessitat que hi hagi una influència entre el pensament i la política és determinant, perquè, per exemple, perquè per determinar la influència de les institucions i dels entorns polítics en la conducta dels mercats hi ha d'haver hagut algú que ho ha d'haver imaginat abans, i aquest algú és o són els acadèmics. No? Per tant, no hi ha política sense pensament, com el pensament sense la política resulta decididament estèril. El rei filòsof de Plató és cosa del passat, i és que la idea de que el governant ho ha de saber tot és una mica obsoleta, sobretot perquè el bon governant és un home d'acció que ha après que sense el filòsof, aquell que es dedica al saber, el governant va coix. Igual que el filòsof que viu als núvols i no s'acosta a la realitat de la gestió, les coses i les persones no són tan fàcils de modelar com els conceptes, s'equivoca decididament. Fins i tot, i si em permeten la brometa, no? Don Corleone necessitava un consiglieri. No? Bé, quan el president Artur Mas, l'any 2007, va decidir transformar la Fundació Ramon Trias Fargas en la Fundació actual CatDem, un dels aspectes fonamentals que ell va imposar i que va recomanar i que jo realment m'hi vaig sentir molt còmode, era intentar vincular el món de la política a l'esfera acadèmica. Nosaltres ens hem passat des d'aquest 2007 fins al 2011 treballant amb uns 300 professionals i intel·lectuals que hem passat per la Fundació CatDem en un permanent treball de renovació, en aquest cas, del catalanisme i de la teoria del catalanisme i, per tant, de la modernització del país, que ve a ser el mateix. No? Passada aquesta etapa,
van començar a determinar que necessitàvem una grandíssima relació amb el món de l'acadèmia. Bé, doncs aquesta és la primera traducció. És portar ara l'acadèmia, a les universitats, en definitiva, que és això, a la reflexió i impulsar-ho des d'una fundació que bàsicament és de caire polític. La feliç coincidència, a més, que la rectora, magnífica Imma Tovella, em va demanar el 2008 que dirigés l'àrea d'estudis nacionals identitaris de la UOC i que posteriorment em demanés que dirigís els estudis d'arts i humanitats, ha fet possible una cosa que en el fons ja era natural, no? Aquesta confluència, i per tant li vull agrair moltíssim el fet de que ens hagi acollit avui aquí i hagi sigut copatrocinadora d'aquest esdeveniment. Però no puc deixar d'esmentar dues persones més. Un és el vicerrector, el doctor Josep Maria Duart, que és vicerrector de Postgrau i Formació Continuada, perquè ell sempre ha confiat personalment en mi i en aquesta mena de projectes, i la doctora Maria Àngels Fitó, que és la directora dels Estudis d'Economia i Empresa, que és l'altra facultat, departament de la UOC, que organitza aquest esdeveniment. Nosaltres ens plantejàvem, per tant, es tractava d'analitzar, i aquest és el motiu d'aquests tres dies de sessions que s'obren avui, es tractava d'analitzar què ha provocat la crisi arreu i especialment en alguns petits països, com és Finlàndia, Grècia, els països bàltics i Irlanda, i sobretot quina sortida han triat aquests països. I evidentment això no podíem fer-ho descontextualitzant-ho del país en el qual nosaltres vivim, que és Catalunya, que més o menys demogràficament i de pes econòmic són semblant a aquests que acabo de dir. Per tant, com a director de la Fundació, res més, només agrair-los a totes les entitats col·laboradores, al Patronat Catalunya Món, a la Fundació FENCAT i a l'Stockholm School of Economics de Riga, la confiança que també ens han fet per tirar endavant aquest esdeveniment. Per tant, moltíssimes gràcies, siguin benvinguts i que tinguin una bona vetllada aquest vespre.